saludar perquè realment la visió d'en Xavier Sala i Martín a Macheco i vaig a saludar-lo perquè... A veure, Xavier, com estàs? Molt bé. Com anem? Molt bé. Escolta, aquesta americana és d'aquest any o la tens ja a l'armari cada any? És del dia de la cadena, el 2013. O sigui, ja la vas fer i ja la... La que va venir a Nova York i aquesta la... No et creuràs que des de l'any 84 que vaig anar a viure als Estats Units és la primera diada que puc venir i celebrar-la aquí a Catalunya. Primera a la vida. La primera a la vida i suposo que has vingut sol i no has portat la teva criatura, té un mes. Ha anat un pèl que la portés. Ho crec. No la Sílvia no m'ha deixat. El sastre no li ha de portar l'americana, ho entenc. Ja té una americana, no sabeu, el Max? Que passis una feliç diada i que visquis aquest moment, el moment en què serà aquí al porter quan arribi aquí baix està corrent. Podries haver... Tu com a atleta no, eh? No, ja ho diré net des de la tribuna. Molt bé, moltes gràcies, Xavier i Martí. Passa-t'ho bé. Laia Claret, ha sigut una visió realment espectacular, la de Xavier Sala i Martín amb aquesta americana estelada. Laia, què veus? Tenim també ho és, Mònica, perquè ara mateix estem passant pel tram de la igualtat. El tram de color rosa per tant ja ha passat un complet al tram de l'anàlisi, que deia que l'esperàvem amb força per molt tot el que tenia al costat. Som al tram de la igualtat, el que veiem és que està claríssima la meridiana, els carrers que hi van a parar també, el punter que avança i darrere tota l'onada de la gentada, que just quan passa el punter després la baixen i aquí no es cou ningú. Tots continuen amb la samarreta blanca i tinc una bona notícia. El punter de passar aproximadament aproximadament a l'hora. Doncs un aplaudiment pels nostres atletes, perquè estan quedant al potser el ritme que havien de fer-ho perquè arribi exactament aquí, a les 6 en punt. Tenim la Neus Simonet damunt d'aquests 13 pisos en aquesta alçada privilegiada a prop d'un dels pisos del tram fonamental, el de la justícia social. Neus. Justícia social, i ara, com ens explicava la Laia, just resulta està passant el punter que després avança